comencem la jornada. La primera part és donar la benvinguda a totes les persones que estem aquí, que esteu aquí, presencial o connectades a streaming. La jornada que presentem i que avui gaudirem l'hem titulada A Santa Coloma fem cultura restaurativa. Aquesta jornada se situa en el que són les jornades feministes de 2023. I aquesta jornada hem de dir que el fet de celebrar-la aquí a la CIBA, que com moltes de vosaltres sabeu és un espai d'innovació i feminista, doncs ens fa una especial atenció, així que el nostre agraïment també a l'organització i totes les persones que esteu aquí a la CIBA. La jornada, aquesta jornada, és una mostra més del compromís que té aquesta ciutat pel respecte, per la cohesió social i per la convivència. En aquest agraïment, dir-vos que som 200 aquí i en som 60 aproximadament connectades en streaming. Benvingudes, especialment també les persones que esteu connectades. I volem fer un agraïment especial perquè comptem amb la presència de l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, la senyora Núria Parlon. També comptem amb personal municipal de diverses àrees de l'Ajuntament, representants d'educació. També tenim, i ens fa molta il·lusió comptar, i veureu que amb molt protagonisme, comptem amb 8 instituts que formen part del projecte Centres per la Convivència de Santa Coloma de Gramenet. I específicament comptem amb la Bastida, amb l'IES Numància, l'Escola Pallaresa, les Vinyes, Ramon Berenguer, el Nou, Puig Castellà i Camp Peixaguet. També tenim entre nosaltres a representants de l'àrea metropolitana de Barcelona i de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies a totes vosaltres. Llavors, què dir-vos? Que aquesta jornada és una mostra més del tarannà. I aquest tarannà consisteix en ser valentes per institucionalment afrontar el que significa una mirada restaurativa cap a les relacions. I com sabem totes, on hi ha relacions hi ha conflictes. I per tant és una mirada restaurativa cap a la gestió de les relacions i els conflictes i per tant de la convivència en la nostra ciutat. Què passarà avui? Doncs passaran moltes coses. Una de les coses que passaran és que comptarem amb la intervenció de 2 ponents que després us presentarem amb detall, però que sí que anunciem ara, que són 2 persones expertes, la doctora Belinda Hopkins i en Terence Bevington, que ens explicaran què és això. Què és això de la mirada restaurativa? Què és això de construir cultura restaurativa? Què significa? I moltes altres coses. Després també tindrem el Servei de Convivència i Desenvolupament Comunitari i Civisme, que el nom és molt llarg i me'l vaig llegint, però ja sabeu a què em refereixo, que també estaran acompanyant o acompanyats de l'equip de persones expertes que ens ensenyaran la cuina del projecte que es desenvolupa i es desenvoluparà aquí a Santa Coloma. També comptarem amb algunes experiències d'èxit pel que fa a cultura restaurativa que estan al voltant de Santa Coloma, d'altres ciutats i altres municipis. I durant el cafè farem una passejada acompanyades per veure què s'està fent en aquests instituts que us hem esmentat que estan en aquest programa de Centres per la Convivència. I amb això, i amb aquesta benvinguda i amb aquesta energia, donem l'entrada a la nostra alcaldessa, senyora Núria Parlon. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Fa molt de goig veure aquesta sala d'actes de la CIBA plena de professionals de diferents àmbits que treballen habitualment a la nostra ciutat per garantir i propiciar la convivència ciutadana i la cohesió social i també, tal com ha dit la Mercè, la importància que aquesta tasca que es promou des de l'Ajuntament des de fa més de 20 anys també tingui un impacte clar
en les relacions i en el treball que es fan en els instituts de la nostra ciutat. Tal com s'ha dit, hi ha 8 instituts, centres que estan treballant per la convivència i així s'autoidentifiquen, i crec que això té una vàlua molt important. Ens recordava la Mercè fa un moment la importància de teixir ponts i vincles per conviure i per fer possible la resolució dels conflictes que són immanents a l'existència de la societat i de la vida en comú, és a dir, en els barris, en les pròpies cases, les famílies. Habitualment ens relacionem de manera positiva i treballem i teixim vincles de confiança en les relacions, però sovint hi ha interessos dispars que poden portar a l'existència dels conflictes. Per tant, els conflictes són immanents a l'existència de la vida en societat. Hi ha diferents maneres de resoldre i d'abordar-los. La mediació ha estat un dels actius que nosaltres a Santa Coloma, com dèiem, des de fa més de 20 anys, la vam construir com un fil conductor que havia d'acompanyar tots aquells reptes que teníem com a ciutat. Posaré l'exemple de fa molts anys, quan el 2004 la ciutat de Santa Coloma tenia aproximadament un 2% de població que provenia de fora de la Unió Europea, van passar del 98 a un 2-3%, al 2004-2005 més d'un 20%. Aquí ja ens vam comprometre, nosaltres som de cultura contractualista i per tant els plans, les declaracions tenen un valor intrínsec a la manera d'entendre la democràcia. Llavors vam fer el Pla Intercultural per la Convivència amb una declaració de valors de convivència i d'allà es van desplegar tota una sèrie de polítiques públiques locals, una d'elles de molta importància que encara a dia d'avui ens està donant excel·lents resultats, que és la mediació. La mediació ciutadana i la mediació comunitària com un instrument precisament per resoldre els conflictes de manera positiva. Aquest equip de mediació a dia d'avui treballa a la nostra ciutat en tots els barris, durant tots els dies de l'any, i té unes casuístiques molt interessants per atrevir-nos precisament a fer el salt d'introduir o complementar aquesta lògica de la mediació comunitària per la resolució de conflictes amb la lògica de la cultura restaurativa. De fet, si restaurem les coses, restaurem les relacions, ens donem l'oportunitat a no trencar-nos, a no trencar els vincles, en un entorn en el que realment estem subjectes a una sèrie d'amenaces precisament a que això sigui possible, perquè estem en una societat extremadament polaritzada, on la confiança a vegades és fràgil, on és molt fàcil trencar tota la feina comunitària al servei dels valors socials que es fan des de diferents àmbits promotors precisament i promotores d'aquesta convivència. Llavors, el treball per la cultura restaurativa, en definitiva, sota el meu punt de vista, ens ha de portar a poder prevenir situacions que, si no actuem amb aquesta mirada, evidentment requereixen d'altres tipus d'intervencions punitives o d'altra mena que evidentment no són les desitjables. I per tant la cultura restaurativa penso que ha de ser un instrument que complementi tota la trajectòria i la tradició que ja tenim molt ben treballada i travada a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet per fer prevaldre la confiança davant la desconfiança, per davant de la polarització teixir ponts que ens permetin enfortir el que tenim en comú i el que ha de ser un motor de transformació i de millora de les relacions a la nostra ciutat des de diferents perspectives i òptiques. Tindrem l'oportunitat avui, i també s'ha dit per part de la Mercè, però ho vull remarcar, de comptar amb la ponència de la Belinda Hopkins, que incidirà precisament en la importància i què hi ha al darrere d'aquesta cultura restaurativa, d'aquesta cultura de pau, d'aquesta cultura relacional per la cohesió social i la bona convivència. I el Terence Bennington ens donarà també els resultats de què passa o com canvia la realitat de fer una aposta per la cultura restaurativa a no fer-la. Nosaltres tenim molta feina feta, molt camí recorregut. La incorporació d'aquesta mirada ens ajudarà de ben segur a enfortir encara més
els resultats i la feina de treball comunitari que, com deia, fa més de 20 anys que la ciutat de Santa Coloma es fa, i aquesta nova mirada segur que ens pot ajudar a obtenir millors resultats en la coordinació de tots els actors que a la nostra ciutat estan treballant de forma clara per enfortir les oportunitats i la bona convivència. Per tant, gràcies a tots i a totes per ser-hi aquí, també als que ens estan i les que ens estan seguint per streaming, i que tingueu una molt bona jornada.